El dia 140 de la Volta al Món a peu arribo a Kavala, ciutat costera de Macedònia, Grècia. Ja veig de lluny la fortalesa que visitaré demà i el mar Egeu. Però el més sorprenent és aquesta senyal. Constantinoble, 460 quilòmetres. Ciutat amb gairebé 2.700 anys d'història, 2.100 dels quals ha sigut grega. Istanbul, avui en dia. Encara se la senten seva, pel que sembla. Però tornem a Kavala. Aquest aqüeducte és un dels símbols de la ciutat, construït pels otomans, però la fundació de la ciutat es remunta a molt abans, al segle VII abans de Crist. Després van venir els romans, que li van donar un gran impuls en formar part de la Via Egnatia, un eix molt important que connectava Orient i Occident. Intento entrar a aquest edifici històric anomenat Imaret, però està tancat al públic i només hi poden accedir els hostes del que avui és l'hotel i aquests dos gats. Segueixo pujant, avui ja dia 141 de la Volta al Món a peu, cap a la fortalesa. Quantes n'hem vistes en aquest viatge de fortaleses o castells? Unes quantes ja, La ciutat antiga respira un aire molt otomà en moltes de les seves cantonades. Curiositat. Aquesta ciutat, a finals del segle XIX i principis del segle XX, va ser referència mundial en tabac. Però no un tabac qualsevol, tabac de luxe oriental. Aquí hi havia un munt de fàbriques i els treballadors, i sobretot treballadores, pel que he llegit, seleccionaven les fulles una a una a mà. Arribo a la fortalesa, petita però ben conservada. Es pot pujar per tot arreu i es pot caminar per les muralles com a mi m'agrada, sense baranes. Però el principal motiu per què és coneguda Kavala és perquè és el lloc de naixement de Mahmed Ali. El boxejador no, El fundador de l'Egipte modern. Mohamed Ali Pasha va néixer a Kavala, però era d'origen albanès. Aleshores aquí hi governava l'imperi otomà. Però ell, com us dic, no era d'origen turc i, de fet, gairebé no parlava turc, només parlava albanès. L'any 1801, els otomans el van enviar a Egipte a fer fora els francesos que havien ocupat el país un any abans. És aquest senyor d'aquí. Un cop expulsats els francesos, hi havia caos i descontrol a Egipte. I Mahmed Ali va lluitar contra els otomans i els mamelucs per fer-se amb el control del país. Va arribar a ser tan poderós que va estar a punt d'envair Istanbul, la capital de l'imperi otomà. Però les potències europees, Gran Bretanya i Àustria, li van dir «Ei, nano, para els peus». Kavala no és supergran, però és molt turístic, perquè fora de la ciutat antiga hi ha el port, hi està tot ple de bars, restaurants... Bastant recomanable. La Volta al Món a peu, dia 142. Em trobo el que seria la plaça Catalunya de Kavala, perquè és així com rodona, hi ha gent sentada al costat i està plena de coloms. Ja està, ja ho hem vist, seguim el camí. Següent parada seria demà Xanthi o alguna cosa així. Let's go! Són les 12:10, acabo de començar. Primera parada al Lidl. Patrocina'm, senyor Lidl. Quin dia de sol, Dia espectacular aquí a la platja. Però atenció, perquè l'aigua és de color taronja. Com definiríeu aquest color? És maco, però no crec que vulgui dir res de bo, saps? Jo crec que deu ser contaminació, no ho sé. Algú sap de què ve aquest color? No em banyo aquí ni de conya. O sigui, veieu aquesta tortuga? Us juro que estava aquí. Estava enmig de la carretera. No sé d'on ha sortit. Mireu, una tortuga. Què fa aquí una tortuga? Ostres, crec que això supera lo de l'avió aquest que em vaig trobar sobre una casa, Increïble, mira, si no hi ha res, hi ha cotxes abandonats, hi ha una fàbrica. Primera part del dia per aquesta carretera. Bueno, bastant de trànsit, encara que aquesta carretera, tant la carretera com l'autopista, d'aquí van a Istanbul, que jo no crec que hi hagi molt de trànsit. Però bueno, no sé.
Xanthi és el següent poble i després també al final, abans de la frontera, hi ha Alexandròpolis, que m'han dit que és una ciutat que està bastant bé. Però bueno, encara queda per això. Hem arribat a Nea Carvali, primer poble de carretera, n'hi ha bastants per aquesta carretera. Anem a dinar un gyros, què us sembla? Gyros endrapat. El gyros és com el kebab, d'acord? Diferències. El gyros té el pa d'aquest de la pita bastant més gruixut i al gyros se li posen patates. Alguns kebabs també se li poden posar patates, però en general no. I per mi em porta massa de patates, realment. Llavors el que faig és obro la pita i me la menjo. Menjo les patates i després em menjo el kebab. I bueno, jo crec que porta una mica menys de carn que el kebab. Llavors per això m'agrada un pèl més el kebab, com a mínim el que estem acostumats allà a Catalunya, bueno, a tot arreu en realitat, fan igual. M'he menjat un iogurt també. Trobaré a faltar els iogurts d'aquí, Diuen, és que aquí hi ha una mica de controvèrsia, perquè si tu li preguntes als turcs, ells van inventar el iogurt, no els grecs. I després també llegeixes alguns llocs per internet que el iogurt el van inventar els búlgars. No ho sé. Algú expert em pot dir qui va inventar el iogurt? En qualsevol cas, ara caminant per una carretera solitària paral·lela a la carretera principal, no passa ningú. Hi ha com uns aiguamolls aquí. Molt bé, molt plàcid. Sentat aquí, a un dels pocs llocs on hi ha una mica d'ombra, vaig a gravar el podcast que, quan veieu aquest vídeo, ja estarà disponible. Com sempre, a Spotify teniu l'enllaç a la descripció. A veure, pas inferior amb molt mal drenatge i si trepitgem, a veure si puc gravar-ho, he intentat trepitjar aquí i s'enfonsa com una mala cosa. Llavors, jo no sé si puc passar per aquesta petita... Jo crec que no, Jo crec que no puc passar així. A veure... No, que va. Llavors, o em pringo a saco... No, que no, serà que no. O dono la volta. Bueno, volta. A veure. Vale, aquest és el pas inferior. Per aquí crec que no sóc l'únic, perquè veig la gespa baixada, que intentarà anar fins a dalt. Vale, ara sí. Fins al pas superior. Ui. Això ho ha ficat algú per agafar-se les mans? Potser sí. Va, superat. I ara què? Segueix el camí o què? Doncs en principi segueix el camí, però no sé per on baixar. Nah, saps què? Aniré per la carretera fins que torni a enganxar una entrada i ja està. (6:40), sortint aquí d'un poble, queda 1 hora i pico per acampar i això vol dir que potser podria anar comprant aigua o omplint aigua, però he vist que hi ha un altre poble a 5,7 quilòmetres. És una mica justet perquè arribaria gairebé l'hora d'acampar, però me la jugo. O sigui, aniré fins al següent poble, ompliré d'aigua allà i després, amb els 5 minuts que em queden, buscaré algun lloc per acampar. Crec que em dóna temps. D'acord, doncs aquí estic al poble. Posta de sol maca. Són les 17
19,50. I, bueno, ara falta trobar la font. El mapa marca que hauria d'estar per aquí. La veieu, vosaltres? Ah, sí, mira-la. Mira-la. Rajarà? Important, Si no tenim un bar allà, però... Ui, no, això no raja ni de conya. Això no raja. Doncs plan B, busquem un bar o alguna cosa, no sé. Doncs al final he anat al bar, m'he demanat un descafeinat i, bueno, m'han donat un plàtan. I mira, he omplert l'aigua. M'agradaria dir dues coses. Una, aquest pas superior, quin sentit té? Però si hi ha un pas de zebra aquí, i és una carretera que tampoc és tan gran. Bueno, segon, on acampem avui? Bé, just al sud d'aquell poble, que és on estic anant ara mateix, hi ha un tros d'oliveres i hi ha un camp de futbol, i els dos estan, crec que, prou amagats com per buscar. Són les 8:06, crec que és el dia més tard que acampo de la volta al món a peu, també lògic, perquè cada dia es va fent més fosc. Bueno, és aquest camí d'aquí, d'acord? No em veu ningú, crec, així que som-hi. Hi ha unes cabres aquí que estan desbrossant el terreny. Espero que entre elles no hi hagi un gos. Mira com es pugen allà, a l'arbre. No hi ha gos, sembla que no hi ha gos. També et diré, espero... Hi ha ovelles, mala senyal. Però no hi ha gos. Espero que no vinguin a la tenda aquesta nit. Doncs aquí al fons, no sé si el veieu, tenim el camp de futbol i aquí tenim una casa que jo no tenia detectada. Podria que no hi ha res, no hi ha ningú, Vale, no hi ha ningú. D'acord, doncs pararem a una altra casa, que per sort no es veu perquè el terreny fa així, i aquí hi ha aquest camp d'oliveres, i al final d'aquest camp d'oliveres, allà dalt, espera, que no es veu, allà dalt és on m'agradaria posar-me. Anem per aquí. Tenia un problema, que és que a la zona on està més plana, l'herba està massa alta. Problema de sempre. Em pregunteu, per què és un problema l'herba alta? I és perquè hi ha massa bitxos. I, bueno, és com... sí. Val, llavors aquí està menys pla. Però crec que, mira, just aquí, crec que podré passar la nit. Vull dir, si col·loco la tenda bé, puc no estar super inclinat. Val. Som-hi. ...31 quilòmetres, un cafè, 3 refrescos, cap problema amb gos, he parlat amb una persona i de diners fent un còmput global d'abans d'ahir, ahir i avui serien, posa-li 100 euros, no sé, arrodonint, posa-li. D'acord, timelapse, ara feia temps que no feia un timelapse. Si voleu, alguns m'heu demanat, ei, com es munta la tenda, Enric? Doncs hi ha molts vídeos a internet que expliquen com es munta, perquè és una tenda que és bastant popular. Si teniu curiositat, aneu-la a veure. És bastant fàcil, la primera vegada és complicat, però després és bastant fàcil de muntar. Encara hi ha el pagès treballant, o com a mínim estava tornant, perquè l'he pogut gravar mentre conduïa cap allà, cap al poble. Atenció, per vosaltres avui, per mi demà, però avui, a aquesta hora que surt aquí, faré una xerrada a la Unió Excursionista Sabadell. És una xerrada, en el context d'unes xerrades que estan fent, oberta al públic, oberta a tothom. Llavors, aquí teniu les instruccions de com connectar-vos, crec que és per Zoom. Aquí ho fico tot plegat, en aquesta hora en concret. I parlarem de la volta al món a peu. Potser explico alguna cosa nova o alguna cosa diferent, no ho sé, si teniu curiositat per entrar.
Pels que mireu això quan ja s'hagi produït la xerrada i per tant diu, ostres, Enric, no m'ha donat temps, doncs la podreu recuperar al canal de YouTube de la UES, de la Unió Excursionista de Sabadell, d'acord? Llavors ho podreu veure. D'acord, ha sigut un dia bo. He caminat 31 quilòmetres, tenint en compte que he sortit a les 12 o així. Està bastant bé, bona temperatura. He caminat bastant. Aquests pantalons negres estan molt bé, però clar, com he caminat avui per camí de terra, tota la sorra que va saltant, clar, els taca bastant. A mi que m'agrada anar fashion, doncs estic fent tota l'estona així. Bé, més tortugues també. Molt bé. Fins demà.